Una de les raons per les quals em feia molta il·lusió vindre a fer aquest espectacle a la Sala Sant Francesc de Granollers és per la vinculació especial que he tingut amb aquesta ciutat. L'any 84, el curs 84-85 del Centre de Teatre de Granollers, aquí al costat, al carrer Corró, jo era un dels alumnes de primer curs a l'època en què el Centre de Teatre estava dirigit per l'Ever Martín Blanchet. Vaig estar un any estudiant, després vaig marxar 3 anys a l'Institut del Teatre de Barcelona i llavors em va sortir una feina cap a la meva terra, jo soc de Vinaròs, em va sortir una feina a Castelló i vaig anar a treballar. En principi per un any i ja en porto 20, vivint i treballant des de Castelló. Llavors, per mi, cada dia, cada matí que vinc a fer les funcions de la Sala Sant Francesc, per a mi és un viatge al Tianet de fa 25 anys, ara en tinc 45, doncs el Tianet de fa 20 anys, que venia per este carrer i se'n anava al centre de teatre i somniava en poder ser un actor professional. I llavors el fet de poder vindre, d'estar fent 34 funcions que han suposat més de 10 dies aquí a la sala, m'ha permès recordar tot això i també retrobar alguns amics i amigues que formen part del meu bagatge com a persona i que és molt agradable retrobar i contar-nos coses, recordar i tornar a somiar una mica junts. Pedra a pedra és un espectacle basat en el llibre homònim d'Isidro Ferrer, un dissenyador gràfic, Premi Nacional de Disseny l'any 2002. És un llibre que, quan el vaig comprar per a la meva filla, que ara té 9 anys, però quan el vaig comprar el llibre en devia tindre 5 o 6, i són aquells llibres que els compres per als teus fills, però que a vegades són per a tu. I quan el vaig veure, és un llibre amb fotos, amb poc de text, quan el vaig veure vaig dir, ostres, aquí hi ha una història molt bonica per a contar sobre un col·leccionista de pedres. Jo soc de Vinaròs, soc de platja, em vaig criar jugant per la platja i llavors em va despertar molt els meus records d'infantesa i el meu imaginari. I el llibre es va quedar una temporada, com un any i mig, a l'habitació de la meva filla i un dia vaig tornar a veure'l i vaig dir, a veure si la primera sensació que vaig tindre al veure el llibre encara es manté i això és possible com a punt de partida per a fer un espectacle, i me'l vaig mirar i vaig dir, sí, això pot ser un espectacle. Sabeu? Un dia, caminant descalç per la platja, vaig comprovar que la terra està plena de pedres. Pedres roges, pedres blanques. I llavors vaig parlar amb l'Isidro Ferrer, em va donar permís per treballar amb total llibertat sobre el llibre i a poc es va anar component l'equip creatiu de l'espectacle, que és la Rosa Díaz, que ha fet la dramatúrgia i la direcció, el compositor de la música, Mariano Lozano, la escenògrafa i la que ha treballat els objectes, que es diu Isa Soto, i un servidor que és productor i actor de la companyia. I a poc vam anar entrant en el món del que era el col·leccionista de pedres. I recordo que les primeres reunions amb l'equip van començar al mes d'abril de l'any 2007, a Pasqua, i llavors vam tindre tota la primavera i tot l'estiu, perquè l'espectacle es començava a assajar a la tardor, vam tindre tota la primavera i tot l'estiu per descobrir una altra forma de mirar, sobretot de mirar en terra, de mirar les pedres, de mirar els petits objectes que et trobaves pel carrer. Un dia anava per Castelló, per una vorera,
i veig una taca negra i l'intuïa una forma, algo que... Ahir hi havia alguna cosa més que eixa taca negra de xicle, no? I li vaig fer una foto en el mòbil per ensenyar-ho, perquè eixa taca de xicle és la imatge tal qual que es du a les camisetes del Che Guevara, amb la barba, amb la mirada a l'horitzó, amb l'estrella, amb la boina. I llavors vaig dir, ostres, realment l'espectacle m'ha proporcionat una nova forma de veure les coses. Perquè en una pedra, moltes vegades, pot n'hi haver més que una pedra. Pot n'hi haver, per exemple, la cara d'un pardal, d'un ocell. I això és una de les coses importants que té aquest espectacle. Els objectes, com la vida, es poden veure des de molts punts de vista. I tots aquests punts de vista són interessants. I, per descomptat, aquell que és més creatiu o que ens dispara la imaginació, la sensibilitat, les emocions, aquests punts jo crec que són molt importants en la nostra vida i en la societat en la que vivim, perquè em fa l'efecte que cada vegada som més freds i funcionem més d'aquí i més poc d'aquí. I una de les evolucions que ha de fer la humanitat és cultivar la seva emocionalitat perquè fa veure les coses d'una altra manera. Llavors, un poc l'espectacle proposa això, no? Conta la història d'un col·leccionista de pedres, dels objectes que va trobant i d'un petit titella que fa el mateix rol que jo com a col·leccionista, també les recull i fins i tot se les menja perquè és una titella. Però té uns veïns que no l'accepten, perquè és diferent, perquè és estrany, perquè replega pedres, se les menja, les guarda. Això què vol dir? Això no pot ser. El senyor no, el senyor ui, i el senyor que un poc representen el veïnat de l'home llauna, el rebutgen, fins al punt que no volen jugar amb ell i no volen tractar-lo de cap de les maneres. Evidentment, l'home llauna s'entristeix, però finalment troba un altre petit home llauna que sí que accepta ser el seu amic i jugar amb ell. Un poc acabem l'espectacle valorant l'amistat, que és una de les coses que crec que tots volem i tots necessitem, tindre amics que ens accepten tal com som i de la mateixa forma que acceptar els amics tal com són. I això és un espectacle que parla sobre la llibertat creativa, sobre la intolerància, que avui en dia n'hi ha molta, i sobre el valor de l'amistat, perquè ens ho hem de treballar. Com deia un refrany, un proverbi xinès, has de visitar sovint el camí que condueix a la casa del teu amic, perquè si tardes molt, algun dia intentaràs anar-hi i el camí estarà tapat per l'herba. Doncs això, cuidem els amics. I entre altres coses, per això he vingut a Granollers, per visitar els amics que feia molt de temps que no veia.